el tradicional concert de primavera de l'orquestra Aulos. És un concert que fa més de 17 anys que fem, que només s'ha tallat per culpa d'un virus i que esperem que no torni a tallar-se. És un concert per nosaltres, per l'orquestra de l'Escola de Música, molt especial, perquè sempre és una mica la mostra de la nostra feina anual. Nosaltres plantegem la feina de l'orquestra com una preparació de concert per a que els nois i noies de l'orquestra doncs, practiquin el fet d'actuar en públic. El concert d'avui és molt especial, perquè el concert d'avui és la prèvia d'una fita a la que hem arribat després de molts anys de feina de l'Escola de Música. De tenir present que l'Escola de Música sempre ha sigut la llavor de grans formacions culturals aquí a Cerdanyola. L'agrupació musical va sortir de l'Escola de Música, la Jove Orquestra de Cerdanyola va sortir de l'Escola de Música. Per tant, nosaltres sempre intentem que aquesta llavor amb els joves músics doncs, acabi creixent. Eh? I...
sigut l'Aulos Gospel Cor, ja veieu que s'ho passen molt bé, per tant, si teniu ganes de cantar i passar-vos-ho bé, doncs això, tots els dilluns, al vespre, assagem. Bé, i ara ve la part, doncs, de l'orquestra. L'orquestra Aulos, que és una orquestra que fa ja uns quants anys que existeix, en un principi doncs, va ser una orquestra simfònica, després, al cap dels anys, doncs, hi van haver més instruments de vent i llavors es van separar la banda i la part de la corda. I sempre...
ara sí que ja acabem, però tenim un regalet final, que és que hem volgut conjuntar el cor gospel i l'orquestra, també en piano, per fer una última peça, que és una peça que és un desig de lo que voldríem, tot i que hi ha temps convulsos i tot és complicat, doncs hem de mirar les coses positives de la vida. I val més la pena mirar el somriure de la gent que no les males cares. I al final, si acabes somrient, doncs mira, l'altre t'acabes somrient i tots seríem més feliços. I tots veuríem lo bonic que és el món. I per tant, ara cantarem una cançó, cantarem i tocarem. Ja podeu passar, sí, sí, és que clar. És que volen l'aplaudiment, el vostre. Ara ho hem fet. Doncs ara, per acabar, farem això. Desitjarem que el món sigui més bonic amb aquesta cançó que es titula What a Wonderful World.